tots vosaltres les alegres comares de Sant Quirze del Vallès. Us cantaran una cançó en un nom, en un idioma tan esotèric com el búlgar, millor dit el macedoni. En fi, no cal saber la lletra, és molt fàcil. Una noia que estava a la porta de la botiga veia anar a pujar les dones i deia: ai, que bé que es viu a la nostra ciutat. Una mica més o menys, com a Sant Quirze del Vallès. A tots vosaltres, les nostres dones del cor, que us cantaran a l'anar i anar de tota la gent, dels veïns, i com comencen a parlar com totes les comares. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for